Avui estic anant a Barcelona i us explicaré quin és el truc per aparcar barat a la ciutat. I en aquest cas, com que tinc l'enganxina, la màquina ja m'ha detectat que la tinc i llavors s'obre automàticament la... Aquest és un dels nostres pàrquings preferits a Passeig de Gràcia. Veieu que és només aquesta rampa de baixada tota recta i aquí hi ha les places d'UiSmart. Vull dir que no és complicada, es pot sortir fàcil i fins i tot pels cotxes grossos, com el nostre, que és un SUV, que és a partir d'aquesta d'aquí, totes aquestes d'allà. I ara ve el millor, que és sortir per l'hotel, com si fóssim uns clients. Rum.